Sí, en la zona de la Ribera fem l'esgarraer com el feien abans els nostres abueles, les nostres mares. Anem a fer avui. Esgarraer de la Ribera. Pimentons i l'albarxina. Ho rentem, torcar-los un poc, però l'albarxina jo li faig en el ganinet costallets perquè així se coga per dins. Fiquem una miqueta d'oli. A 200, què tenim? 200. M'agrada que estiga fet el dia d'abans, ho vaig tornar a ir. Fer el dia d'antes, què li aporta? Per poder-ho tallar no se trenca, no se desfà tant. És com que ja ha agarrat un poc de consistència en la nevera, no? L'albarxina és més dura, tarda més. Jo la deixo 20 minuts en el forn quan trac el pimentó, la tapo en paper de plata i la deixo hasta que xala al forn. És una cosa que antigament, com quasi tot el món tenia horta, tots tenien, quan venia l'estiu, pimentó, albarxina, tenien de tot. Se feien estos menjars perquè era la verdura de la temporada. Se pot gastar per aperitiu, se pot gastar per un sopar, per un dinar. Llevem la pell, jo ho auric i a mi m'agrada això, llevar-ho. Jo és com jo m'ho menjo, com a mi m'agrada. Sí, en la zona de la Ribera fem l'esgarraer com el feien abans els nostres abueles, les nostres mares. El tallem, el fiquem ahí. Ara li tirarem un pelit d'oli i ara tenim que posar l'abadeig. Pues tenim que anar Agarrant-lo. esgarrant-lo. Ara entenc jo. Ahí ve la paraula esgarraer. És el que li dona també aquest sabor diferent. I això antigament molts homes ho portaven en el saquet per anar-se'n a treballar. Això antigament era menjar de pobre. Avui en dia ja quasi que és un poquet un article de lujo. Ara tornem a tirar oli d'oliva per damunt, tornem a manejar i es queda... ¡Ole! Vale, familia, pues hasta así la receta de la garraet. Deixa'mos en comentaris què t'ha paregut la recepta, deixa'mos si tu fas alguna altra versió i res, hasta la pròxima. Perquè n'haurà alguna pròxima, no? Sí, fill, sí, clar que sí. Muy bien, ens vegem. Adeu. Adeu. Adeu.